Benvinguts al vídeo de la setmana. Avui anem a fer un tema que segur que us interessa, segur que ho heu viscut o segur que potser ho esteu vivint, que és com lidiar amb la gent tòxica. Primer de tot, què és la gent tòxica, no? Per què a una persona se li diu tòxica? Bueno, són gent, se'ls diu també vampirs, que són persones que et xuclen l'energia. És a dir, estàs una estona amb ells i se't treuen com les ganes de viure, no? Estaves content, tenies un bon dia, t'havies llevat bé i és passar un rato acompanyat d'una persona tòxica i se't posa tot negatiu, no? De cop i volta, doncs, el dia és trist i gris. Poden ser tant familiars, pots tenir una mare tòxica, un pare tòxic, com poden ser amistats, viuen en la víctima, en la queixa, bueno, és com si portessin un núvol negre, no? Contínuament al damunt. I el que més passa, o almenys el que jo més em trobo, són sobretot jefes o companys o companyes de feina. Són, bueno, persones, el que us he dit. Poden ser diverses emocions, diverses característiques. La queixa, el victimisme, la crítica, l'enveja, però sobretot, el que els caracteritza, o potser el que acaba sent més tòxic, és la queixa. Acostumen a ser persones que estan contínuament queixant-se de la vida. Tot els hi molesta, tot els hi va malament i és com que estan en aquella roda i mai se'n surten, no veuen mai la llum, no? Què fer si aquest és el nostre cas, no? Tenim una persona al nostre voltant que és tòxica, que cada vegada que entrem en contacte amb ella, doncs sembla que ens costa moltíssim tornar-nos a recuperar anímicament. Doncs primer de tot, apartar-nos d'aquesta persona. Si pots, dins la mesura en el que puguis, el millor que podem fer és no compartir espai ni temps amb una persona tòxica. Per això que dèiem, perquè realment acaba afectant-nos físicament la vibració tan negativa i més si és contínua, sobretot si és doncs, un company de feina, que són persones amb les que estàs moltes hores, no? Per tant, si dins del possible puc demanar un canvi de secció, de departament, si puc, no sé, allunyar-me, ja sé que sona una mica lleig, però no acostumen a deixar de ser persones tòxiques perquè no, ells o elles és molt difícil que siguin conscients. Si sóc jo la persona tòxica, és molt difícil que sigui conscient de que ho sóc. Per tant, fins que hi hagi un canvi, doncs, si és que n'hi ha, pot passar moltíssim temps. Així que, si és un amic, si és algú de qui puguem apartar-nos o qui puguem veure poques vegades, doncs intentem veure'l o compartir el temps mínim possible amb aquella persona. Si no és el cas, perquè ja s'entén, no? Normalment quan ja ens afecta molt és perquè no hem pogut fer això, si no ja ens n'haguéssim apartat, no? D'aquesta persona tòxica. Doncs l'altra cosa que puc fer, que ja sé que també costa una mica, però arriba un punt que és dir-li. Dir-li a l'altra persona. No fa falta dir-ho malament, no fa falta tenir mal rotllo. Al final és, mira, és que tanta negativitat m'afecta, m'està afectant. No ho porto bé, surto deprimida, bueno, m'està afectant el meu dia a dia. Hi ha moltes maneres de dir-ho, des de l'assertivitat, no? Per començar, una cosa que podem fer també és intentar mirar de portar la persona cap a la solució. Quan algú està en una queixa, diguéssim que està vivint dins del problema, no? Sempre està en el problema. Els problemes, en realitat, no n'hi haurien d'haver de problemes, no? Uh, en teoria, si jo tinc un conflicte, si tinc un problema, si té una solució, ja no serà un problema, el que haig de fer és treballar cap a la solució i si no té solució és acceptar-ho. No té cap sentit que estigui contínuament queixant-me d'una cosa que no té solució, no? Per tant, una miqueta es pot intentar doncs, dir-li a la persona, no? Doncs, ostres, si és un familiar que sempre s'està queixant de X i has parlat amb aquesta persona i has fet... Si és no, ostres, doncs potser que prou no? de seguir queixant-te si no has mirat tampoc de solucionar-ho.
Normalment, ja sé, no? La contestació és no, no té sentit, no cal que li parli perquè no m'escoltarà, perquè... No. O sigui, s'argumenten, no? La persona tòxica sempre busca l'argument per no sortir de la queixa, no? Doncs llavors és doncs dir-li clarament si no hi ha solució i no vull amargar-me més amb aquest tema. Tinc clients, hi havia un que fa poc ho va fer, no? Un company de feina de dir-li, doncs, escolta, si tants problemes tens amb el jefe, parla-ho amb ell. No, és que clar, doncs si no ho has de parlar amb ell, a mi, si no et sap greu, no me'n parlis més, perquè jo vinc content a treballar i surto fatal i estic cansat de sortir deprimit i ratllat de treballar cada dia, no? Per tant, dir-ho. Una altra forma, utilitzar l'humor. L'humor trenca molt amb totes les emocions que siguin tòxiques. Intentar posar-hi humor en aquesta relació que no podem evitar, perquè primer punt, el que us dic, si podem sortir-ne, millor. Si no, doncs parlar amb una persona. Per últim, doncs hi ha gent que t'ho diu, no? És que no puc parlar amb una persona perquè és la meva jefa i no li puc dir a la meva jefa que la seva actitud em fa estar malament, no? Vale. Doncs aquesta, que potser és la més de treball personal, és la més complicada perquè has de posar consciència, perquè tu has de treballar cada dia, però al final és la més potent, no? Perquè es tracta de que a mi no m'afecti una persona tòxica. Així no tinc que anar canviant les persones, no? O les situacions o les coses externes per jo estar bé, no? Es tracta de decidir estar bé, em trobi amb el que em trobi. Com ho puc fer? Doncs primer de tot, recordant el que un cop ja hem dit aquí, totes les persones el que diuen, el que critiquen, jo també, el que opino, parlo de mi. Cada persona, quan fa una opinió, quan fa un judici, quan fa una queixa, quan fa una crítica, està parlant d'ella mateixa, no de l'altra persona. Està parlant a través de les ulleres aquelles que també hem parlat alguna vegada, no? Que és la seva forma de veure el món. Per tant, no està parlant de mi. No tinc per què endur-me aquest mal rotllo, aquesta negativitat a casa, amb els meus fills, amb la meva parella. És injust, no? O sigui, recordem, tot el que l'altra persona està escopint és algo intern que ell o ella porta dintre, que no té a veure amb mi. Per tant, si haig de passar realment, com el cas d'algunes persones, no? Haig d'estar en un espai relativament petit durant moltes hores amb una persona així i no li puc dir res, visualitza't com si tinguessis un camp de força protector en el que tot el que té a veure amb aquella persona es queda en ella i jo no m'ho enduc a casa. ¿Sí? És el rebota y explota o el quien lo dice lo es porque el mundo va al revés de tota la vida. ¿Sí? És, bueno, si aquesta persona no veu cap altra sortida, no vol buscar una solució, això li molesta, és el seu problema, la seva molèstia, la seva negativitat, no és la meva, no? Un cas de fa poc, no? També una noia que em deia que a l'autoescola que ella havia anat, doncs amb el professor que li va tocar les pràctiques, ja des d'un bon principi es veu que li cridava, li parlava malament, bueno, com t'anava, que com podia fer aquella maniobra, que, bueno, es veu que amb molt males maneres, no? Clar, què va passar? Que la noia s'ho va fer seu i això li va dificultar el treure's el carnet abans, no? Perquè es va fer d'ella aquestes opinions, aquest mal rotllo, aquests... Parlava d'ella, tot això que expulsava aquest professor? Clar que no. Tothom, quan està aprenent a conduir, no ho farà perfecte, si no, no tindria que aprendre. Una altra cosa, doncs, és que aquesta persona o aquest home en concret doncs, tingués problemes, estigués molt desgastat a la seva feina, tingués problemes personals i ho pagués doncs, amb les persones que tenia al costat i estigués irritable. Sí? Clar, fins que jo no faig l'exercici de pensar, està parlant d'ell, no està parlant de mi. És ell el que té un problema, el que es posa nerviós, el que no entén, el que no té la paciència, el que... no és que jo tingui cap problema, no és que jo estigui fent res malament, per tant, jo no m'ho tinc per què endur a casa. Sí? Passa moltíssim amb els jefes, no això? Jefes que doncs, et parlen malament o et tracten malament o el que sigui. Està parlant de tu.
realment el problema és teu o és d'aquella persona? Quan hi ha una persona tòxica, normalment no té un tema personal amb un de tota l'empresa. Normalment tracta malament a vària gent. I si no estiguessis tu, doncs seria un altre. Per què? Perquè és ell o ella que no està bé i ho exterioritza amb les persones que pot, amb les persones que té més a prop. El que passa que com que no fem aquest plantejament així, no? I és normal, no hi penses, i tu endús cap a casa i t'ho fas personal i t'hi fas mala sang, no? Amb el que aquella persona tòxica diu o t'ha fet o et transmet. Per tant, em visualitzo com si estigués dins d'un camp de força, com si no em pogués arribar, em recordo que tot el que està transmetent és seu, no és meu, i a la que surto d'aquest espai, no sé, un dinar familiar, feina, on sigui que teniu a la persona tòxica, salto, canto, em poso una cançó al cotxe, el que sigui per deixar-ho allà i poder continuar amb la meva energia, que sí, que és la meva, no? Ja per últim, una cosa que també ens passa molt, no entris en el joc, perquè això també ho fem. L'altra persona és tòxica, ens xucla l'energia, ens canvia l'estat d'ànima a negatiu, però nosaltres també ens posem a criticar o li donem la raó amb totes les queixes que té. Llavors jo aquí entro en aquesta vibració negativa, la faig més gran i aquí sí que és meva. Si jo entro en el queixar-me, si jo entro en el criticar, no? Per tant, tallar-ho. O ho tallo perquè no li contesto, perquè ignoro quan està així, perquè tinc un camp de força i decideixo que allò a mi no m'arribarà, perquè no parla de mi, perquè parla d'ell o d'ella, o li dic, i d'aquesta manera també ho tallo en sec, o si puc, me n'intento apartar el més aviat possible, perquè bueno, ja sabeu, les emocions es transmeten i si jo vibro un negatiu, em trobo un negatiu i és més probable que llavors encara em vagi pitjor el dia, em vagi pitjor la relació amb l'altra persona amb la que em trobo fora, perquè ja vaig amb aquella energia, no? I ens carreguem moltes hores i molt d'estat d'ànim i ens podem passar dies malament perquè ens fem nostre o perquè ens afecta una persona tòxica, no? Bueno, espero que s'hagi entès, espero que us hagi agradat. Ja sabeu, qualsevol comentari aquí al vídeo, si us ha agradat em poseu un like, el compartiu, el que us sembli, i si voleu més informació, a gemapallars.com. I fins la pròxima. Adeu!